Vaig acudir a l'Arxiu General de la Diputació de Barcelona perquè estic interessat en l'ensenyament de la llengua catalana que es va fer durant el franquisme. A l'arxiu hi vaig trobar els documents que m'interessaven per dur a terme la meva recerca. Es tracta de documents inèdits sobre l'ensenyament de la llengua catalana durant el tardofranquisme a la província de Barcelona. A partir de 1967, la Diputació de Barcelona va organitzar uns cursos de llengua catalana en col·laboració amb diferents ajuntaments de la seva àrea. Aquests cursos estaven coordinats per Pere Boigues i Balaguer, president de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans. Eren cursos de nivell elemental, mitjà, superior i també per a castellanoparlants, i es feien en biblioteques que depenien de la Diputació de Barcelona i també en centres escolars. A més, la Diputació de Barcelona també va organitzar uns exàmens de llengua catalana per acreditar el nivell de coneixements de català dels que s'hi presentaven. Així mateix, a l'Arxiu General de la Diputació de Barcelona també m'han donat suport docent. Durant diversos cursos, els tècnics de l'arxiu han organitzat visites guiades per als estudiants de l'assignatura Història Social de la Llengua Catalana de la Universitat Autònoma de Barcelona. En aquestes visites, els estudiants han pogut veure documents relacionats amb la història contemporània de la llengua catalana i aquestes visites han estat molt ben valorades pels estudiants. De fet, tant en docència com en recerca, estic molt satisfet dels serveis que m'ha ofert l'Arxiu General de la Diputació de Barcelona.